Cadascú de nosaltres té una història lògica, un recull d'experiències que, posades l'un al costat de l'altre, acaben donant lloc al que és la nostra vida. L'avi sempre m'explicava les seves vivències com si es tractés del primer cop que les escoltava. Ell feia memòria sense deixar-se cap mena de detall, i jo em duia les mans al cap perquè després, amb prou feina, ni recordava què havia dinat. Crec que la cosa va d'idealitzar. Suposo que tots recordem amb enyorança aquell temps que vam viure envoltats d'amics i amigues amb els que ara, malauradament, no tenim contacte i necessitem reviure-ho, necessitem recordar-ho, perquè per nosaltres allò ha estat un moment àlgid de la nostra felicitat. Hi ha tanta gent que he deixat pel camí, gent que he hagut d'anar acomiadant. I si construir la meva història és tan complex com acabar decidint què em forma part i què no, doncs imagineu-vos quan es tracta d'escriure la història de tothom. La història del Roser. Era aquell? Mamà, on són les bambes? No ho sé, Jani. No molesti, sisplau, que estic intentant escriure el guió pel vídeo del Roser. Vale, però on són? Mira el safareig. A veure, com els puc explicar tota la història del Roser sense que us faci pesat? Mama, és una feina més. Fes qualsevol cosa. No és una feina més. Això s'ha de fer ben fet. Què els hi puc explicar? No sé, tu hi anaves al Roser, no, de petita? Sí, però no crec que la meva història interessi ningú. Home, doncs explica-la de tots. Llest. Guapo. L'any 1933, un grup de joves del barri del Fort Pienc va fundar un club de bàsquet anomenat Conquesta, actualment anomenat CP Roser. Nena, apunta això. El Roser sempre ha estat conegut pels seus grans equips de bàsquet. Sí, d'acord. Però no oblidis que jo he fet interpretació al teatre. En aquest teatre hem fet grans obres, He fet una cosa, mira. Nosaltres ens vam fer el nostre primer petó allà. Què em dius? No, va ser quan nosaltres vam quedar campions de hoquei. No m'estranya. Sí. Escriu això, que és molt important. Sí. En el Roser, els finals de temporada han sigut importantíssims. I quins grans sopars. Sí. I explica aquell any que va haver de fer el bar perquè plovia. Se'm l'abandoneu, A veure, un Res com moment. les botifarrades d'art. Això sí que està bé. Crec que si hi ha una cara històrica del club és la Joaquina. Sí, treuen ben guapa. La cantada de Joaquina. Diria que vam començar dient-nos Jace Rosario. Rosario?
I apunta que tenim una malla d'honor de Barcelona. Sí? També? Sí, però seguim sense pavelló. A veure. Deixa de tonteries, l'escalèstric és el més important. Sí, però què me'n dius de les festes? I els joves com els tenim que vigilar? Les rebelles, això sí que són festes. I quins grans moments. Ho veieu? M'heu demanat que escrigui la història del Roser, però és que el Roser no té una història. En té milers. Milers d'històries que només poden escriure els vostres records. Vinga, deixeu-vos de si allò d'abans era millor o és millor això d'ara. No. El Roser va ser, és i sempre serà una gran festa entre amics. Vinga! Sí, senyor! Tonight, I'm gonna have myself a real good time. I feel alive, and the world, I'm turning inside out. Yeah. I'm floating around in ecstasy, so don't stop me now. Stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, go, go. There's no stopping me. I'm burning through the sky, yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. 'Cause I'm having a good time. Don't stop me now. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at all. Yeah. I'm a rocket ship on my way to Mars on a collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload. Like an atom bomb about to explode. I'm burning through the sky. Yeah. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic woman of you. Don't stop me, don't stop me, don't stop me. Hey, hey, hey! Don't stop me, don't stop me. Ooh, ooh, ooh. Don't stop me, don't stop me. Have a good time, good time. Don't stop me, don't stop me. Burning through the sky. 200 degrees, that's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you. Don't stop me now. I'm having such a good time. I'm having a ball. Don't stop me now. If you wanna have a good time, just give me a call. Don't stop me now. 'Cause I'm having a good time. Don't stop me. Yes, I'm having a good time. I don't wanna stop at El Roser va ser, és i sempre serà una gran festa entre amics.
It's a beautiful day and I can't stop myself from smiling. If I drink and then I'm buying, and I know there's no denying that it's a beautiful day. The sun is out and the music's playing, and even if it started raining, you won't hear this boy complaining, 'cause I'm glad that you're the one who got away, 'cause it's a beautiful day. Beautiful day, oh baby, any day that you're gone away, it's a beautiful day.